Sobre el tema del genèric en femení, per compensar els segles i segles, i sobre el tema de si els criteris, que entenc que són filològics, perquè no sé si... No són filològics. Què és el que està... No, són dic filològics. per la grama. Què és el que està en perill, si es desdobla, per entendre'ns? Que es discrimina més les dones. És que aquesta és la qüestió. Jo aviso. A Amsterdam, Londres i Nova York, el transport públic hi han prohibit els desdoblaments en al·locucions públiques perquè s'han adonat que discriminen les dones i que exclouen els LGBT. Per tant, això acabarà arribant aquí perquè ja ha arribat aquí. Però ja que parlem d'això dels genèrics, deixeu-me posar un exemple en primera persona. Jo tinc una norma que diu les classes es fan en català, els treballs es poden fer en qualsevol llengua que llegeixi la professora. Un any d'aquests que tenia molts Erasmus, obro el campus virtual perquè veiessin que era una cosa oficial i em trobo. Les classes es fan en català, els treballs es poden fer en qualsevol llengua que llegeixi el professorat. El professorat, tot. I dic, doncs ho sento, però no, perquè en aquesta casa hi ha professorat que llegeix sumeri i jo no. I tu no. És que... Esclar. No, és que és això, és això. Això és l'exemple del Joan. I després, pel que fa al femení, abans ho deia l'Antònia, no té res a veure, però, de veritat, jo crec que això us allunya de la gent, perquè cada cop que algú comentava algun discurs teu que havies fet en femení, la gent no explicava què havies dit, explicava que havies parlat en femení. Ah, caramba. No, ho sento. M'ho dius ara? No, jo ho he dit sempre. Podries haver dit el mateix dia, home. Jo ho he dit sempre. I després, pels que creieu que la llengua configura la realitat, també els de la CUP, sempre els dic el mateix. Si realment us ho creieu, no perdem el temps amb el gènere, anem al que és essencial. Modifiquem el sistema de possessius, s'acaba la propietat privada i ja tenim la revolució feta. No, saps perfectament que aquesta idea ve dels finals dels 70 als 80, d'una esquerra, que jo particularment tampoc soc gran entusiasta, que creu que, donat que les grans revolucions dels 60 i dels 70 es perden, a partir dels 80, diu, bueno, ja que no podem canviar els mòduls de producció ni la propietat de mòduls de producció, canviant el llenguatge, però això sí, estic fent una definició històrica. Canviant el llenguatge es pot canviar, es pot crear l'home nou, diguéssim, a partir d'això. L'home no, l'home barra la dona. La dona, home barra dona, barra algoritme, perquè ara ja també... Exacte, perdona, el comunisme clàssic, en aquest sentit, vaja, està condemnat a l'infern, perquè, esclar, sempre deia de construir l'home nou. I la dona? Bé,